La vigília de Sant Joan va arribar a la flama del Canigó a la Palma, portada pels voluntaris des d'Esplugues. A la plaça 11 de setembre, l'alcaldessa va llegir el manifest i, en acabar, es va convidar a tots els assistents a coca i cava. I la fan arribar allà on els homes i les dones de bona voluntat volen fer festa. Més tard, també il·lumina infinitat de pobles i ciutats que encenen la foguera arreu dels països catalans. El seu foc ens regenera, ens fa reviure les ganes de viure en plenitud el nou estiu arribat, i si pot ser, sense incendis, però amb tota la força i el desig que aquest foc cremi tot allò que és vell, corcat i caducat, ja que de les seves cendres podrà renéixer tot allò nou que desitgem com a poble. I el paisatge oscil·lant de les flames ens dibuixen i ens insinuen dins de la foscor. És un paisatge de natura i cultura que les mans dels homes i les dones de la terra han anat pintant amb els segles.